A principis del segle XX, Tàrrega ja era el centre econòmic de la plana de l'Urgell. L'agricultura seguia tenint un gran pes en l'economia de Tàrrega i de tota la província de Lleida. La seva proximitat al canal d'Urgell, a més d'una posició estratègica en les rutes comercials entre els Pirineus, Madrid, Lleida i Barcelona, van donar una gran empenta a la creació de negocis i indústries a la ciutat. Amb tot, Catalunya i Espanya en general encara estaven molt per darrere de països com Gran Bretanya o França, on la mecanització del camp havia començat molt abans. Aquí, la vida al camp era molt dura i estava fortament condicionada per les inclemències de la meteorologia. La superfície de conreu estava distribuïda en bancals estrets, cosa que dificultava la incorporació de màquines per poder-los treballar. La família era l'element central d'un sistema de valors i el nucli d'una estructura econòmica molt tradicional. La feina del camp es repartia entre tots els seus membres i els matrimonis sovint eren operacions per assegurar tant el patrimoni com la supervivència de cada família. En aquest context va néixer Josep Trepat, en una masia de l'Alardell, l'any 1881. Tot i que no va seguir amb la tradició agrícola familiar, sempre manifestà, mogut per la seva profunda convicció catòlica, la voluntat de trobar alguna forma d'alleujar les dures condicions de treball dels pagesos. Entre 1914 i 1916, després de molts intents fallits, Josep Trepat va aconseguir adaptar al camp català la dalladora americana McCormick, que s'utilitzava per treballar grans extensions de terreny. El resultat va ser una màquina de dimensions reduïdes, molt més manejable, que podia ser arrossegada només per un sol animal. L'any 1916 varen sortir d'uns tallers del carrer Ardèvol de Tàrrega les primeres màquines de segat fabricades íntegrament al nostre país. Les màquines van tenir una gran acollida per les prestacions que oferien i pel seu preu competitiu. Però per sobre de tot, significaren l'arribada de la primera mecanització al camp català. Els pagesos es veien alliberats de feina a la vegada que la producció agrícola augmentava. Després d'una dècada d'expansió, al 1931 la fàbrica va ser nomenada Productor Nacional. Durant la Segona República, entre els anys 1933 i 1936, es van construir 13 de les 19 naus que formen part del complex industrial en què ens trobem. Aquí, al llarg de les posteriors dècades, es van fabricar les màquines que van consolidar aquesta primera mecanització del camp català. L'evolució de la fàbrica anà estretament vinculada al context político-econòmic espanyol. Durant la Guerra Civil va ser col·lectivitzada i la producció es va limitar a material bèl·lic.
¡Arriba España! La dècada dels 40 va ser fortament recessiva. A les dificultats d'una postguerra s'hi sumava l'aïllament internacional del règim franquista. Van ser anys d'autarquia i de fort intervencionisme de l'Estat. La manca d'aliments, de matèria prima i talls de subministrament elèctric es varen convertir en fets habituals. Gràcies a les seves connexions amb el nou règim, la fàbrica va gaudir d'un monopoli pràcticament total de la producció de màquines. Així, va ser entre els anys 40 i 60 que va experimentar el seu creixement més important, coincidint amb el darrer esplendor de l'agricultura tradicional. Per satisfer la creixent demanda, es va crear una àmplia xarxa de punts de venda, muntatge i reparació al llarg de tot l'estat espanyol. L'any 1957 es van comptabilitzar 247 treballadors. La seva presència en la vida social targarina també era molt important, des de les festes fins als actes de mecenatge del sempre present Josep Trepat. A partir de l'obertura política del règim, s'inicià un canvi social i de mentalitat que va fer que Espanya s'anés assemblant més als seus veïns europeus. Començà una època de gran creixement econòmic. S'importava maquinària estrangera molt avançada tècnicament, a la vegada que les fàbriques nacionals anaven modernitzant-se. Mentrestant, la segona mecanització del camp espanyol havia arribat. Els tractors i les màquines segadores conquerien el mercat en detriment de les impulsades per tracció animal. El monopoli de la fàbrica Trepat havia acabat. Aquesta segona mecanització provocà un excedent de mà d'obra agrícola que va haver d'emigrar cap a les ciutats en busca de feina. Enmig de tots aquests canvis, Cal Trepat no va saber afrontar una necessària reconversió, produint-se un progressiu anacronisme tant en la maquinària com en les condicions de treball. Des de mitjans dels anys 60, les vendes i el nombre de treballadors van anar davallant progressivament. Començà una llarga decadència que es prolongà fins l'any 1988, quan la fàbrica tancà les portes definitivament. La reconversió de Cal Trepat en museu omplirà el buit de testimonis sobre l'evolució del sector agrari català al llarg del segle XX. Més enllà de la seva importància com a peça del patrimoni industrial, és un referent identitari de les terres de Lleida, que durant el segle passat han sofert els canvis més profunds de la seva història. La preservació d'aquest tros de memòria col·lectiva ens ajuda a comprendre una part del nostre passat i ens ha de servir d'eina per encarar el futur, arrelats al nostre territori, sense oblidar qui som i d'on venim.